Jo sóc l'Ariadna Roquer, sóc d'aquí Girona. Vaig estudiar Medicina a la UdG fins a l'any 2015 i ara he estat resident d'Oncologia Mèdica aquí al Servei de l'ICO Girona fins aquest any, en què ja acabo l'especialitat i ja sóc especialista en Oncologia Mèdica. Llavors, estic fent la meva tesis amb un projecte financiat per l'OncoSwim, en què investiguem nous marcadors en el càncer de mama triple negatiu. Aquest projecte de l'OncoSwim dona ales a joves investigadors a poder continuar amb la seva recerca.